Bolleras. Maricones. Ballena. No te la de historia. No. ¿Qué pasa? ¿Cómo es el control de filosofía? Jo me'n vaig a l'altra banda. Vamos allá, vamos allá. Vale. ¿Al final calenta más? Sí. Perfecto. Tia, no se m'obre el mòbil. Canvia't ja. Tinc molta gana. Dime Starbucks. Porfa, sí. Tia, fa dies que et vull dir una cosa, però és que no sé com. Digues. És que em vull canviar de roba, vull tallar-me el cabell. No m'agrada aquest estil. Què vols dir? És que no sé com explicar-t'ho, no vull ser més noia. Però què dius, si és el normal? És que no m'entens, ningú m'entén. Tia, mira. Què fa, hòstia, de noi jugant a futbol? Que asco de nena. Jo dic marimacho. Tio, últimament no veieu el Pau més gordo? És veritat, que aquí tindré que controlar una miqueta més el que menja. Ja, aquest pas a la cuina es quedarà sense menjar. És que clar, amb raó té tants granos. Però vist el que porta per esmorzar? No crec que un donut de xocolata l'ajudi ni a aprimar-se ni amb els grans. No creieu que no sou els més indicats per criticar una persona per com és? Intenteu posar-vos al seu lloc. Com us sentiríeu? Tothom té defectes i no som qui per jutjar-los. Ahí va. Què? Què us he fet? Doneu-me ara. La vols? Ei, mireu aquest moro. Ei, bonito! Vull ja no fiquis una bomba a casa meva, Una vez que tothom menys menys tu. Vale. Torna't al teu país, no? Sí. Mireu aquell pringat. Ai, mira. Deixa'l de fer pena. Mira, deixa'l de aquí les coses. Perquè tenim un micro. Va, doncs vosaltres tres, Vale. nosaltres tres, va. Allà. És que et podem fer mal. Si vols pots animar o recollir la pilota. Sí. Uai, jo em vaig comprar un jersei verd que no sap ni combinar-me. Sí, amb els texans aquells tronxets que tens al Karim. No, amb els pantalons negres et quedarien molt millor, fes-me cas. Sí, Jo crec que quedarien molt texans. Sí. Bueno, no sé.
Ells van a per molt pasta, ara en sobraran jugadors. Ja, però no sé, a veure, també és un... Bueno, m'han dit que està sortint amb la Susana, no? Sí, és molt bona tia, la veritat és que li van molt bé els estudis. Què més donen els estudis? L'important és si està bona. Ja veus, tio, està tremenda, tio. Però què voleu, emportar-vos un nostre, gilipolles? ¿Por qué la pegas? Quan insulto i brut. Per un mishandles, tu. Perquè fei del male. Why do you discriminate? Tots som iguals!